Maria i el Gaire, aproximadament. I gràcies a en Pau Mas que ha volgut substituir en Lluís. Comencem la nostra bulla per a qui vulgui ballar. No mos hi volen posar, cadascú balla amb qui vulga, cadascú balla com vulga. Comencem la nostra bulla. Galotes al Gallines, quan no tenen res que fer, s'asseuen en el carrer i es posen com a gallines, i es posen com a gallines. Les galotes al Gallines, Santa Pina! Aquí hi ha gallines, no gallines. Let's spend it talking about